Senyora Borràs, bon dia, Lolita. Bon dia. Avui entre turbulències i esgarips. Una mica tot ha quedat així. Jo he vingut amb turbulències des de Mallorca, per tant, tots aquests llams i trons els hem. Els he El patit El en directe. A l'avió. Has votat molt, no ha sisplau. Heu no, hi ha hagut giscles. He tingut altres viatges més mogudets. Però avui hem travessat aquesta zona de turbulències i hi, fet, hi ha hagut restriccions en el trànsit aeri. Mm. Hem arribat una hora tard, de fet, perquè no es podia aterrar a causa de les pluges que estaven caient a, a l'aeroport. Però vaja, som aquí i els giscles no els hem fet, però la novel·la que avui portem sí que en va sisplar, generar molts, de giscles, d'esgarís i de turbulències. Perquè aquesta novel·la de Vladimir Nabokov, uh, L'Olita, doncs va despertar per la seva temàtica tot el va la la la, la diríem que l'escàndol més gran que es pogués imaginar, que va costar fins i tot de que es pogués publicar, va tenir dificultats serioses Nabokov per publicar mm. aquesta novella, que després ha passat a formar part de, de, de les grans obres de la literatura de tots els temps i que ha identificat a moltes. <laughs> no? que ha generat ja la denominació Lolita, de vol dir. Sí, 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 sí. Ha passat de ser el títol d'aquesta novel·la... Aquesta sí, sí, no, és una Lolita. Sí, sí, sí. Ser... Amb un estereotip. Sí, sí, sí. Ha, ha acabat denominant aquestes nimfes que ella anomena... No t'està venint a tu, Lolita, que no t'ho prenguis a mi. Ja no tinc no, edat, eh, no. la Lolita ja és caducat, diríem, en aquest sentit. Però vas, vas ser Lolita? Jo no vaig ser Lolita, no. No? Jo crec que no, però vaja, no, no... no sé, cadascú es veu d'una manera... Jo crec que tal com ell descriu les Lolites, Um, a més, a més hi ha un moment específicament al començament de la novel·la, perquè aquesta és una novel·la en la qual el, el que fa Nabokov, ah, uh, perdó, el que fa el narrador, que aquí, com que ell juga a ser diversos personatges i al final ho explica, fa una pila que es diu a propòsit de Lolita, diu, començo dient que sóc aquest, que em trobo això, eh? Juga, és una novel·la on hi ha tot d'ingredients que provenen, està prenyat de literatura, aquest, aquest llibre, diríem. Ah, uh, la Nabel, primera amant, a primer amor d'aquest Humbert Humbert, ah, uh, és un poema d'Edgar Allan Poe, on Edgar Allan Poe té aquesta relació amorosa amb una Anabel, que s'estimaven d'un amor que era més que amor. Eh? I apareix aquí, un un verd, també és un nom que prové... És a dir, aquí hi ha moltíssima literatura, perquè Nabokov era un grandíssim, a més a més de ser un gran escriptor, era un gran professor de literatura. De fet, és més. Els amants de la literatura no sé si ens ha d'agradar gaire Lolita, en el sentit de que gràcies als beneficis econòmics que finalment va aconseguir després de tenir les dificultats per publicar-la amb, una nova, amb una editorial de París, eh, que publicaven obres pornogràfiques directament, eh? literatura pornogràfica, va aconseguir tants de... De beneficis que es va poder retirar de la docència. I, per tant va deixar d'explicar literatura per dedicar-se a escriure literatura. Diríem que hem quedat 50-50, però uh, com a professor de literatura Nabokov era extraordinari. Per què la novel·la és tan, um, resulta als anys 50 tan absolutament... Um, I que encara ara eh, les adaptacions que s'han fet cinematogràfiques trien un personatge, que és la Lolita, d'una edat superior a la que aquí el personatge novel·lesc té. Perquè aquí té 12 anys, aquesta ninfa, aquesta ninfeta, aquesta Lolita, Aquesta Dolores és directament pederàstia, eh? Bueno... Pedera... pedofilia primer, pederàstia després, diríem. Hi ha ja, tota l'estona aquesta tensió entre el rebuig que et provoca objectivament el desig sexual que un home adult sent per una nena, i això objectivament a qualsevol persona, no fa falta tenir criatures en aquesta edat, eh? però a qualsevol persona això objectivament genera un rebuig, i el mestratge narratiu de Manabokov, que fa que tot t'ho prenguis amb aquest sentit de l'humor que impregna totes i cadascuna de les pàgines de la novel·la, aquesta m -m obra mestra del pan, del joc del joc del llenguatge, contínuament està... Tra els traductors van bojos quan tradueixen a Nabokov, perquè han de posar notes al peu contínuament. No, és que això en anglès vol dir... I, i, i clar, els jocs de paraula mo són molt difícils no?, de traduir. Algú que la seva llengua materna era el rus i que, per tant, adopta després de l'exili l'anglès, i per tant té una especial cura i escriu en anglès, que per ell mai va ser satisfactori, però que, òbviament, eh, és un, un, un anglès d'un elevat nivell estilístic, tenint en compte que és una llengua, eh, en aquest cas, eh, sobrevinguda. Tot i que tot i que ella explica que la llengua que va eh? a -a aprendre a llegir i escriure per un mm. institut viu que va tenir ja Era va anglès. ser l'anglès. I sí, és originalment eh? anglès i llavors ho va traduir al rus. I després ho va traduir al rus, igual com ella es queixa moltes vegades que les seves millors novel·les en rus no han estat mai traduïdes a l'anglès. I en canvi sembla ser que per aquesta qüestió de la traducció es veu que el cromatisme que té el rus és una cosa que a ell li travessa cap a l'anglès. I per exemple, la manera que té de descriure... Clar, és una novel·la que està planíssima. i acció, òbviament, però hi ha molta descripció en aquest sentit, perquè, clar, ens posem en la pell d'algú que sent, experimenta aquest desig, no? I és un desig, òbviament, que va contra les lleis, eh, diríem, socials, i va contra les lleis. I, finalment, quan ell no pot, eh, després d'aconseguir, finalment, viure mm -hmm. aquest amor correspost per la Lolita, correspost, eh, perquè primer ell, ell intenta, eh, però sí, és la sí, filla sí. de la senyora que, que li fa de dispesera, i, finalment, quan la senyora troba els diaris en què ell expressa aquest desig per la nena, està tan ofuscada, li sembla una cosa tan terrorífica que el seu marit, perquè finalment s'han acabat casant per ell, per ell poder-se mantenir a prop de la nena, i llegir que, que, algú, que és el seu marit, desitja la seva filla, surt corrents al carrer, l'atropellen i es mor amb la qual cosa, i ell ja té la coartada perfecta per fer-se càrrec, no? Uh -huh. per ser el pare legal de la criatura, i finalment abocar-se a aquest desig correspost. Però primer, la cura que ell té per aconseguir-li robar moments d'excitació sense perjudicar, trasbalsar, violentar la nena, és una cosa que està magistralment descrita, en aquest cas, per Nabokov. És aquella mostra que les novel·les poden ser excel·lents obres d'art, tot i que, moralment, o la seva no siguin temàtica, siguin exactables. Deixem acabar la secció, l'estiu i tot, amb el començament d'aquesta novel·la, que és esplèndid, i que, si algun dia es fes un llibre que fossin els inicis de les novel·les, aquest hi sortiria. Lolita llum de la meva vida, foc de les meves entranyes, pecat meu, ànima meva, l'ulita, la punta de la llengua, fa tres passets per anar a petar el tercer contra les dents. L'ulita. És fantàstic, és que és genial. Nabokov, Lolita, una d'aquestes novel·les que hauríem de llegir en qualsevol cas, ara que és època de vacances, època d'estiu, i segurament podem tenir i podem disposar de més temps.